Escalada. Fred. Aikido. Gelat. Rebosteria. Bastant... fred. Va, Grau, digue'm quina és la teva afició secreta. Ja no et rendeixis tan ràpid, va. És que no ho sé. Submarinisme. Aigua. Ja la tinc. Ebenisteria. Doncs mira, m'encantaria dir-te que has donat just a la fusta. Però no. Grau, no ho sé. Doncs em rendeixo. Jo què sé, és que la teva afició secreta deu ser de lo més random. No sé, crochet, jo què sé. Sí, correcte. Toma! Jan, estàs plorant? Sí. És per l'emoció. I per la seva. Sobretot és per la seva. Hola, ell és el Grau. Hola, ell és el Jan. I avui, abans de veure el vídeo de l'afició oculta d'en Grau, que ja ens ha quedat clar que és el crochet, obrirem el regal d'avui, no? Correcte. Som-hi. Aquí el tenim. És aquest. A veure. Oh! Núvols! M'encanten els núvols. Núvols! I hi ha una nota, eh? Ok, a veure, llegeix. Diu així. Abans de presentar el primer vídeo d'avui, us proposem que feu el repte dels núvols. A veure quants núvols us caben dins la boca. Va, provem-ho. Sí. Un repte? No, va, sí, som... Jo no tinc la boca gaire gran, no sé quants m'hi cabran, perquè a part són... Bueno. Què ho fem, alhora? Fem... Sí, anem sí. Dient un. Un, val, dos... Vale, som-hi. D'acord. Estàs preparat? Però els mastegaràs o no? No, no. Val, sense mastegar. Sí, o sigui, sí, sí, a la boca directament. I han d'aguantar la boca. Sí. Val. Vinga. Un. Dos. Tres. Quatre. Semblem esquirols. Sí. Cinc. Sí. Cinc. Avui us vull ensenyar a fer ganxet. Es diu ganxet perquè l'agulla té forma de ganxo. Per fer ganxet necessitareu una agulla, que normalment són d'alumini, i fil. El fil normalment porta una numeració que determina el gruix del fil, que l'heu de fer coincidir amb la numeració de gruix de l'agulla. Jo personalment li vull fer un regal a la Kai, i com està obsessionada amb el Minecraft, he decidit fer un dels seus personatges preferits. He fet alguns exemples perquè els veieu, com el porc, Steve o l'ovella. Però jo el que li regalaré a la Kai és el Creeper, que és el monstre aquell de color verd. Necessitaré fil negre, fil verd, tisores, agulla de cosir, agulla de ganxet, farciment i uns quadrats de cartró. Com els personatges de Minecraft sempre són cubs, la base serà la mateixa. Podem fer 6 quadrats i després unir-los, o fer una tira de volum de 4 quadrats, 2 quadrats i després unir-la. Farem aquesta perquè és la manera més fàcil. Començarem amb el fil fent un nus lliscant que anirà subjecte al ganxet. I farem 11 cadenetes. Jo en faig 11, però podeu fer la mida que vulgueu. Si en feu més, el cub us quedarà més gran. Quan ja tenim les 11 cadenetes, hem de fer punt baix a cada cadeneta. I com volem que sigui quadrat, hem de calcular unes 10 voltes per quadrat. Hem de deixar fil un cop acabat el quadrat per poder-lo cosir amb la resta de quadrats i formar el cub. Quan ja tenim les 3 peces fetes, ja ho podem cosir per formar el cub. Però abans de fer-ho, brodarem la cara, que ens serà més fàcil, sense cartolines ni farcits. I anem cosint els costats. Un cop cosits tots els costats menys un, introduïm per aquest costat que no està cosit uns quadrats de cartolina o cartró per donar rigidesa a l'estructura del cub. Hi posem el farciment i l'únic costat que ens faltava. I així de fàcil hem fet el Creeper de Minecraft amb ganxet. Ja heu vist que l'estructura sempre és la mateixa. Així que, si voleu, podeu fer el personatge que vosaltres vulgueu. Aquest tipus de creacions es diuen amigurumis, un concepte japonès que uneix les paraules ami, que vol dir teixir o cosir, amb nuigurumi, que vol dir figura o joguina. Si unim teixir o cosir amb figura o joguina, tenim els amigurumis. Li regalaré aquest a la Kai, a veure si li agrada. Eh!
Què et sembla? M'encanta. Mira, aquest d'aquí... Sí. És un regal per la Kai. Li he fet a la Kai. Sí, tu creus que li agradarà o no? Li encantarà. Com li encanta tot això del Minecraft i tal. Sí. M'agrada aquesta vena cookie que t'ha sortit, sí? Eh? Sí, sí, sí. Home, a veure, la veritat és que el crochet m'encanta perquè m'ajuda molt a desconnectar. No, la veritat. Aquí m'has sorprès. Èpic. Home, la gent té cops amagats. I escolta'm, no només he estat així. També he investigat molt sobre el tema i he après algunes curiositats, eh? Sabia que hauries explorat fins al fons. Per exemple, tu sabies que a la Primera Guerra Mundial es feia servir el crochet per enviar missatges ocults a través de teixits de tela? Què? Sí, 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 sí. Doncs no. O, per exemple, a Japó, sí, hi ha un parc infantil que està tot cobert per teixit de crochet. En sèrio? Tot. Sí, van trigar 3 anys a fer-lo. I l'autora havia d'estar treballant cada dia durant 10 hores al dia. Doncs no, tampoc, ni idea. Ai, però que bé, no, Grau? Que, no sé, una afició que et pugui relaxar, no puguis arribar a fer coses tan guais. Sí, la veritat que sí, sí, sí. Mola molt. Escolta'm, i tu, quina és la teva afició així secreta que t'ajuda a evadir-te i a desconnectar? A veure, jo podria dir que perdre'm per la natura m'encanta. És un hobby que, sí, faig bastant. No sé, visitar nous llocs... Que, per cert, t'he ensenyat el vídeo que vaig fer de llocs curiosos per visitar? No. No, tots passen a Catalunya. I la veritat és que són bastant guais. Doncs el vull veure. El veiem? Sí, clar. Mira, tot teu. Guardeu-vos aquest vídeo favorits perquè us ensenyaré els meus 5 llocs al·lucinants de Catalunya. El número 1, el Mazinger Z català. Que qui és el Mazinger Z? Doncs és el robot protagonista d'un anime japonès que es va fer superconegut perquè es van fer una sèrie de dibuixos que va triomfar entre els més petits i els més grans. Mazinger Z té una estàtua gegant a Catalunya, de 10 metres. Més concretament, a Cabra del Camp, a Tarragona. I heu d'entrar a l'urbanització Mas al Camp. Està just al principi. No us amoïneu perquè la veureu segur. Aquesta estàtua és molt gran. I no us oblideu, quan estigueu allà, feu-vos una foto per immortalitzar el moment. 2. Penelles, el poble dels grafitis. Aquest poble que està a la Noguera, a tocar de l'Urgell, hi viuen unes 462 persones, però hi ha més de 200 grafitis gegants. És el referent de l'Street Art de Catalunya i un dels museus a l'aire lliure més visitats. L'origen de tot és el festival que se celebra en aquest mateix poble, on cada any s'hi sumen uns 30 grafitis nous a la col·lecció. Si hi aneu, porteu una bateria extra de mòbil perquè la vostra s'us fondrà després de tirar-vos tantes fotos xulíssimes. 3. El cul de la lleona. Sí, sí, el cul. I a més li hauràs de fer un petó. Als peus de l'escala de l'església de Sant Feliu, al barri vell de Girona, hi ha una rèplica del monument del cul de la lleona, una estàtua del segle XII. I què té d'especial aquest cul per haver-se convertit en una atracció turística? Hi ha una llegenda que diu: només tornaràs a Girona si li fas un petó al cul de la lleona. És gaire higiènic anar fent petons al cul de les estàtues? No. Hi ha una base científica sobre la llegenda? Tampoc. He fet un petó al cul de la lleona? Evident. I no només això, sinó que també em vaig tirar una selfie per immortalitzar el moment. 4. Les atraccions Falgàs. Podrem veure aquest espai màgic quan passem per la carretera C68 i està a l'altura d'Empúria Brava, en direcció a Roses. Als terrenys on hi ha una fàbrica d'atraccions, que aquestes atraccions hi són des de fa més de 60 anys, hi podem trobar cocodrils gegants, catapultes, gronxadors, soldadets de plom, fins i tot nans de més de 3 metres. El número 5, el gronxador més fotografiat d'Instagram. Si t'hi enfiles i et gronxes, veus tota Barcelona i podràs fer unes fotos i uns vídeos que et convertiran en el rei de les xarxes socials. Hauràs d'anar al mirador d'Horta. Quan siguis allà, ja el veuràs a dalt d'un turó. Només hauràs de passar per un caminet de pedres i en uns 10 minuts ja hauràs arribat. Aprofita per anar-hi al moment del dia on pots aconseguir la millor llum. I fins aquí la primera entrega de Llocs al·lucinants de Catalunya. Si us ha agradat i en coneixeu més, deixeu la web de l'X3 i entre totes fem una segona part. Què? Molt bé, però escolta'm una cosa, per què s'ha quedat aquí posat un mapa de Catalunya? Encara et diré més, per què no té ni les comarques ni les capitals posades? Això és un tema que jo no porto molt al dia, he de confessar. No, a veure, no et preocupis. És perquè et proposo de fer un joc que és bastant guai. Mira, l'altre dia a Twitter l'usuari El Policlin va traduir totes les comarques de Catalunya a l'anglès. Totes. I la veritat és que van sortir noms bastant divertits. Ui, aquí la cosa es complica, ja veig, eh? Sí, mira, el joc. Bàsicament, jo et diré unes 4 comarques. Val. I, clar, te les diré en anglès. Val. Tu les hauràs d'endevinar. Hauràs de dir a veure quina comarca és, amb el nom real català de la comarca. D'acord. Sí? D'acord, sí, faré el que podré, d'acord. Vale, ens juguem una tortura harmònica? Una què? Una tortura harmònica, no saps què és? No. Ah, no, clar, perquè no hi eres l'altre dia. La Kai em va proposar una espècie de penyora per fer quan algú perdi en un joc. Mira, és molt fàcil. T'has de ficar una harmònica a la boca, una pinça al nas i fer pessigolles. Llavors es tracta de fer sonar l'harmònica. És molt divertit. Ui, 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 quina por que em fas. Vinga, va. Va, sí? D'acord. Però fem una cosa, si les encerto totes... Sí. T'ho poses tu. Sí, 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 clar. Poses tu la pinça al nas i l'harmònica... Però les has d'encertar totes, eh? D'acord. Perquè són poques i són fàcils. Val. Sí? Som-hi. Estàs preparat? Sí. No gaire, però sí. Tens el mapa aquí una mica com a referència, per si vols ubicar-te. Sí, sense noms i sense res, si ja veus tu quina referència. Ok.
La primera. Jungle. I la pista és... Només s'ha de traduir. Selva. Ah, la selva! La selva! Va, la comarca de la selva. En aquest cas, la selva està a Girona. Val. Segona. Where is the sun? La. Where is the sun? La pista és... Gira l'ordre de la pregunta i et sortirà la comarca. Sol, Solonès. El sol, Solonès, sol... Ah, el Solsonès. El Solsonès. El Solsonès, exactament, que està a la Catalunya central. Anem a per la tercera. Les estan devinant totes, que fort. Vale. Not to war. Not to war. La pista és que la capital és Balaguer i val. Potser et sobra una R. Val. Seria no a la guerra i em sobra una R. Només hi ha dues, que són les de no a la guerra. Seria... No a la guerra. La comunitat de no a la guerra. Ah, Noguera. La Noguera. Noguera. Sí, jope, grau, sí. Molt bé, que està a Lleida. L última. Clar, només... si esbrino aquesta... Sí, ja està. Només te'n queda aquesta. Et vale. Toca fer tu la tortura. Exactament. Val. High take away. High take away. Bàsicament, tradueix take away i busca una comarca que s'assembli. I ja ho tindràs. Take away és per endur-se, no? Quan t'endús sí. alguna cosa. Sí. I és a l'endús. La comarca de l'endús. De l'endús. No, però per emportar. L'Alt Empordà? Sí! És l'Alt Empordà? Sí, és l'Alt Empordà, que en aquest cas l'Alt Empordà està a Girona. Grau, les has endevinat totes. Escolta'm. Em tocarà fer la tortura. Se m'ha donat molt bé aquesta activitat sense saber-ho. Ara no sé si vull. Abans hem d'anunciar que hi haurà un nou canal beta. És veritat, m'havia oblidat. Tindrem un nou canal beta. Aquest canal beta serà a principis d'any. Bàsicament, per participar, es tracta d'enviar una foto vostra amb un cartell que posi quin és el vostre propòsit per l'any 2023? El vostre propòsit d'any nou? Correcte. O qualsevol activitat nova que feu. Sí. Si comenceu una nova escola, un nou esport, o us començareu a llegir un nou llibre, qualsevol cosa nova que vulgueu començar a fer el 2023. Sí. Ja sabeu que el canal Beta doncs, són aquestes trobades on ens veiem, ens veieu i ens ho passem. També, no? Tenim moltes ganes de veure-us. Sí, tenim moltíssimes ganes sí. de conèixer-vos. Doncs què? Ens despedim i fem la tortura? Perfecte. Vale. Adéu! Adéu! Mira, la tinc aquí. Ho portes per fer la tortura? Sí. Va. Estic nerviós. Val, molt bé. Et queda molt bé la pinça? I ara què se suposa que he de fer? Vinc jo aquí. M'has de fer pessigolles. Jo t'he de fer pessigolles sí. a tu. Ah, molt bé. Passa't així? No, és clar. Em caurà, no, l'harmònica? Ja has perdut. Val, a veure, aixeca els braços. T'imagines?